Reciclar, un petit i simple gest que pot salvar la teva vida i la dels demés. Cada vegada que se't passa pel cap, va, per llançar aquest paper al sol no passarà res. No saps el mal que pots fer i que estàs causant. Si creus que per no reciclar no causes cap mal, T'equivoques. Tan sols una persona podria estar eliminant espècies d'animals, i més important encara, podria causar el desglaç de l'Antàrtida. Faria desaparèixer costes, ciutats, països. Aquesta persona podria ser tu. Els abocadors són insuficients per a la gran quantitat d'escombraires que es genera, i si es crema per fabricar calefacció, augmenta la contaminació. Això és molt important, ja que aquests gasos creen una capa en l'atmosfera, creant l'escalfament global. D'aquesta manera, pujarà la temperatura de la Terra, això causarà el desglaç de l'Antàrtida. per la qual cosa pujarà el nivell del mar. Hi ha milers d'estudis informant sobre aquest desastre. Si no parem això, ciutats com Barcelona podrien acabar així. Aquesta és una predicció de Barcelona l'any 2050. El no reciclatge i la contaminació han fet elevar el nivell de l'aigua 10 metres. Aquesta altra És una predicció de Barcelona a l'any 2090. Si no posem una solució entre tots immediatament, el nivell de l'aigua s'elevarà 30 metres. Cada vegada que no reciclis, cada vegada que llencis escombraires al terra, pensa-t'ho 2 vegades. Pensa en els teus fills, en el seu futur. Amb tan sols un gest podries salvar-los. Si em tiraràs, recicla'm.